En total seran uns 2.000 vols cancel·lats en les properes 6 setmanes, una mitjana de 50 vols diaris. L'objectiu, millorar la puntualitat de la companyia irlandesa. Ryanair ja ha informat els passatgers afectats d'aquestes incidències i els ofereix reemborsar el 100% del preu del bitllet del vol cancel·lat o reubicar-los en un vol posterior. A les illes de moment s'han vist afectats pocs vols. Avui s'ha cancel·lat el trajecte Eivissa a Frankfurt-Hahn. Demà, un enllaç entre Barcelona i Mahó i dimecres l'anada i la tornada entre Barcelona, el Prat i Eivissa. El Ministeri de Foment ha demanat a la companyia informació detallada sobre els seus plans en els vols en destí origen a Espanya. L'Agència Estatal de Seguretat Aèria, depenent del Ministeri, informa que els passatgers afectats tenen dret a presentar una reclamació. També a una compensació econòmica, si no se'ls informa en 14 dies d'antelació. Ho poden fer descarregant els formularis de reclamació a la pàgina d'AESA o amb els fulls que la companyia té als mostradors de facturació per aquest efecte.